L'Ajuntament de Reus reforçarà el servei de neteja en zones de jocs infantils, parcs i jardins de cara a aquest estiu per fer front a un ús més intensiu de la ciutat. Aquesta mesura es farà mitjançant la reorganització del servei per tal que els treballs de neteja intensiva es facin de manera més freqüent i disposant de 3 equips més. El reforç és fruit de l'ampliació del contracte del servei de neteja viària, que suposa un augment de la dotació del pressupost de 576.000 euros. Aquesta ampliació del contracte de neteja es buscava això, arribar a més espais de la ciutat, aquests programes intensius que havíem fet puntualment el passat mes de juliol que es quedessin ja de manera estable en els diferents anys i també justament treballar amb els treballadors i treballadores i amb l'empresa ReusNet per tal de distribuir de manera diferencial, no?, les rutes i les accions que es feien al llarg de tota la ciutat per arribar a més espais i amb més freqüències. A més d'ampliar la freqüència, el nou pla també amplia les àrees d'actuació. Enguany es preveu que es pugui arribar a 56 espais dels jocs infantils i que la neteja també inclogui el mobiliari públic. Puntualitzant que és encara una àrea més gran de neteja que no solament es focalitza en els jocs infantils, sinó la pavimentació tant del parc com del voltant i l'exterior, papereres, taques, grafitis, mobiliari... Per tant, l'àrea d'influència on s'actua és més gran. El servei també intensificarà altres zones públiques com parcs i jardins, amb desdoblament de 3 dels equips en 6 equips individuals i un augment de la neteja de fins a 6 dies a la setmana en alguns casos.